Tots, atenció! Aixeca't, Sayaka! Descansem una mica. Vols prendre un té? Ni parlar-ne! Això no és cap club social. No hem vingut pas per prendre el te, sinó per entrenar. Et penses que amb el te aconseguiràs guanyar mai la Ginger Inokuma? Escolta, Shinosuke, has canviat molt després de conèixer la Ginger Inokuma. Esclar que sí! Recorda que has de tenir en compte que la teva contrincant és neta del gran mestre Jigoro Inokuma. És el que va escriure el llibre El judo demana molta dedicació, que és el meu llibre favorit. També va defensar el títol de campió nacional 5 vegades. El llibre hi explica tot un seguit de tècniques i la seva neta Ginger és l'única que ha aconseguit aprendre-les prou bé. Vinga, vull veure alguna d'aquestes tècniques! Així no farem res, Sayaka! T'has de concentrar si vols tirar endavant! Sí que vull tirar endavant. Tens raó, m'haig d'esforçar més. Estic segura que ella també deu fer un entrenament dur. Ai, quin mal! Ja tinc el braç encetat per culpa d'haver-me entrenat tant i tant. Vinga, has de fer més força amb els braços, Ginger. I també has de millorar el crit d'eta. Ginger! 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 Ja saps prou bé que no et pots banyar durant l'entrenament. Ho sento, em fa mal el braç i no puc continuar. El braç? Això només és una excusa, però ho arreglaré igualment. He quedat per sortir amb en Shinosuke. A més, avui estic tipa d'entrenar-me. I ja està, et porto estreta de tritó pel braç. És el meu remei per... No vull que em miris mentre em banyo, encara que siguis el meu avi. Tant de bo fos capaç de posar tota aquesta energia en el judo. De tota manera, d'admetre que ha crescut molt aquesta noia. Certament la Ginger s'ha convertit en tot una doneta. La conspiració de l'avi. El perfum del te, un pastís deliciós i un noi molt atractiu. Quina tarda de dissabte més maca que m'espera. Genial! Va ser força impressionant aquella clau que va fer, no trobes? Què? Que no vas veure el magnífic combat que va fer la Sayaka Onami per la tele? Ho sento, no el vaig veure. És que a mi no m'interessa gens ni mica el judo. Ah, no? Ja ho entenc. Ja ho deia Sayaka. Es fa passar per una noia normal. Però avui s'acabarà això. T'obligaré a mostrar tota la teva força. Doncs, endavant. No, sisplau, primer parla tu. Sí, doncs... Sí, digue-ho. Digue-ho tot. Et volia dir... que sempre vas molt elegant. Doncs mira, ho compro tot a les rebaixes. Ah, sí? A mi també m'agraden molt les rebaixes. Que potser ets els que hi van a fer cua, tu. Eh? A les rebaixes? Sí, i tant, en sóc un fanàtic. De vegades m'hi passo tota la nit per ser el primer. Que fort! No he vingut aquí per parlar d'aquestes coses. Senyor director, ja deu haver vist quin enrenou s'ha organitzat, oi? I tot pel repte que ha llançat la Sayaka Onami a la Ginger. Hi ha una autèntica febre per la Ginger. Tots els diaris ho investiguen i es pregunten qui pot ser aquesta Ginger. I jo ho sé. Hem de publicar aquesta foto. Només la té el nostre diari i, sens dubte, és la prova definitiva. Però si això no és cap prova de res, noi. No es veu cap cara. Porta'm alguna cosa que demostri realment que és la Ginger. Es pensa que no ho faria si en pogués, no es vol deixar caçar. Doncs deixo córrer d'una vegada. Et passes el dia perseguint aquesta noia i no em porta res que pugui publicar. Jo he de treure un diari al carrer, no perdis més el temps. Que jo perdo el temps, però com gosa dir-me això? D'acord, doncs, entesos. N'hi portaré proves. Unes proves que el deixaran estorat. Anem, que moda. Ja vinc!
Escolti'm bé, senyor director, perquè li faré una profecia. Arribarà un dia que aquesta noia es convertirà en l'ídol de 120 milions de persones. Ja torneu a ser aquí? Sisplau, digui'm la veritat. Li demano que aquesta vegada sigui sincer amb mi. He preparat uns quants caquis. Ah, moltes gràcies. Gràcies pels caquis, però ara anem al gra. Sisplau, li prego que em digui la veritat, mestre Inokuma. No sóc pas el teu mestre, noi. Jo només sóc un vell i prou. Au, vinga, ja n'hi ha prou de fer-se l'orni, sent? Jo no el faig l'orni. És que no sé de què em parles. Fixi's en aquest diari. Tothom està interessat a saber qui és la Ginger. És la seva neta, oi? Tinc raó? Tens raó. Sí? Així admet que és ella? Efectivament, és la meva neta, la Ginger Inokuma. Li haig de demanar un gran favor. Deixi'ns fer un reportatge sobre ella. Concedeixi'ns l'exclusiva. Ni parlar-ne. La Sayaka Onami ha tingut un debut molt sonat i jo vull que la Ginger tingui un debut encara més important que ella. El nostre diari farà tot el que pugui per la Ginger, li prometo. Ja n'hi ha prou. No permetré que un diari de tercera fila en tingui l'exclusiva. La Ginger debutarà d'acord amb el pla que tinc pensat. Ho tinc tot molt ben rumiat. No hi ha passarradures aquí dins, sabeu? Inokuma setè dan. Soc vuitè dan. Ha arribat el moment. És fantàstic. Ho dius de debò, que t'agrada cuinar? Sí, el que em surt millor és el bistec Stroganov. Sí, el bistec Stroganov? Perfecte, m'agradaria moltíssim tastar-lo. De debò? Doncs te'n faré un que t'asseguro que t'enllaparàs els dits. Vaja, ets molt amable. Bistec Stroganov. Quina conversa més poca solta. Oh. Ah! Ai! Quina manera de caure. És una aficionada. Vols dir que aquesta noia fa judo? Sort que he recordat a temps que no he de fer servir cap tècnica de judo. T'has fet mal? Veig que estàs bé. Aquesta ferida és com les que es fan durant l'entrenament. Estic bé. Quina vergonya. Jo també tinc una ferida així. Sí que deu ser per això. Quina oportunitat. Ara ho comprovaré. L'agafaré per l'espatlla. A veure si reacciona com espero que faci. Vinga, tira'm a terra. No m'ho puc creure. Què faré ara? El primer petó. Que indefensa. Això és impossible. Aquesta noia no pot ser un geni del judo. No pot ser. Li vol fer un petó! Què? Una cita? No ens n'havies dit res? Com és el teu nòvio, Ginger? La veritat és que és prou alt i molt maco. I a més és de complexió atlètica. Genial! I després què? Fins on vau arribar? Vam anar a un cafè, al parc... Va, no dissimuli. Saps molt bé que no és això el que t'hem preguntat. Està bé, d'acord. Us ho explicaré.
En realitat vam arribar fins a un cert punt. Shinosuke! Oh, perdona'm, no sé què em faig. Això va de debò, doncs! Sí, un noi no pot fer cap petó a la noia si realment se l'estima. Teniu raó. Quina noia! Ai, oh, em sap greu, perdona, t'has fet mal? No, no m'he fet res. Que ets membre del club de judo. Sí. Ara ho hauré de tornar a rentar. Dóna-m'ho a mi, que ja t'ho rentaré jo. No, ni parlar-ne. Sóc un judoka bastant dolent i per això em toca fer-ho a mi. Però tu ja ho has rentat tot i és culpa meva que s'hagi tornat a embrutar. No sé. Ha dit que ja ho farà ell, Ginger. No cal, ja estic acostumada a rentar aquesta mena de roba. Què? Oh no, vull dir roba blanca. Quan necessites que estigui llest? Doncs encara tenim unes quantes jaquetes, o sigui que no cal que t'afanyis. Entesos, també cosiré tots aquests strips que hi ha. Però sóc jo qui... Rentant jaquetes no arribaràs a ser un bon judoka. El que has de fer és entrenar-te més, entesos? Sí, és clar. Gràcies, em fas un gran favor. De debò. I aleshores què va passar? Que la Takare el va veure i va començar a xisclar. Una noia d'institut normal i corrent. Tard o d'hora demostrarà el que sap fer. Que ja saps la notícia. Demà comencen les rebaixes al Shibuya. Que vindràs? I tant, no em perdria les rebaixes per res. Ens trobarem davant de Hachiko a les 3. Rebaixes? Doncs jo també hi vull anar. Sí que hi anirem. Anirem a tot arreu on vagi ella. Només necessitem una foto, però ha de ser una foto que demostri tota la seva força. Pareu de ballar com uns micos sense solta ni volta. No vull que ens deixin en ridícul demà en la competició amb l'Institut de Ganryusi. Us donaré una lliçó de judo. L'agafes així, l'estrenys així, i derrotes el contrincant amb una clau. Sisplau, a veure si guanyem almenys una vegada. Aviat deixaré de ser juvenil. Vull que guanyem un cop abans de deixar l'institut. Ja comença a plorar un altre cop. Al nostre capità no li costa gaire, això. Què feu, parats? Tothom a entrenar! Sí, de seguida. Veig que no hi ha res a fer. Em pensava que potser seria una bona idea lluitar amb ells, però no són uns rivals adequats per ella. Em pensava que el seu capità era més bo, però resulta que és com una mena de goril·la tocat del bolet. Té molta força, però tècnicament no val absolutament res. Es pot saber de qui carai parles, vell del dimoni? Oh, quina por! M'agrada el vostre entrenament. No m'ho havia passat tan bé des que el Sir va ser a la ciutat. Oh, ara sí que t'ho passaràs bé. Atura't! No m'agrada que es riguin de mi d'aquesta manera! Caram, però qui ets tu? Només un simple aficionat al judo. Lluita, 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 lluita. Ja ho entenc. Aquest any no he guanyat cap cop. Estic avergonyit. Una vegada, fa temps, ens vam classificar per disputar el campionat nacional. Però la trista realitat és que d'ençà que jo sóc capità, l'únic membre de l'equip de vuitès sóc jo. I de setè només hi ha 4 lluitadors. Només que en falli un ja no podrem competir en el combat de demà. Els vostres adversaris de l'Institut Ganryusi són forts? Sí. I són el vell enemic de l'Institut Musashiyama. Hi ha una gran rivalitat des de fa anys. En les competicions regionals vam fer un bon paper. Oh, però ara som molt dèbils. El nostre equip és molt dolent. Ara només fem llàstima a tothom. Ja he dit als nois que no cal que guanyem, només que no fem un mal paper i no quedem en ridícul. Per perdre no cal fer cap esforç. La victòria és l'únic que compta quan es prepara un combat. Però és que... Deixa-ho tot a les meves mans. T'asseguro que demà guanyareu.
Mestre. Mestre? M'agrada que em diguin així. Oh, aquesta està molt estripada. Avi! Em sorprèn que rentis jaquetes de judoka. Com és que n'hi ha tantes? Són del club de judo de l'institut. Com? Són del teu institut? Perfecte. Però per què fas aquesta cara? No tingueu pas por, nois! Hem de ser valents! Sí! Només n'han vingut 5. Cesar, has triat els millors lluitadors, Hanazono? Estic molt content i molt honrat que ens assessori el lluitador que va defensar 4 vegades el títol de campió nacional de judo. Van ser 5 vegades. Ha pensat d'alguna estratègia especial? He sentit que ho comentava el capità Hanazono. Jo m'encarregaré de tot. Vine aquí, noi. Ara t'explicaré el meu pla. Bé, ja és hora d'anar cap al Shibuya. Sóc la Ginger Inokuma. Què? Em sap molt de greu, Ginger, però no podem lluitar si no ens portes les jaquetes. Em vas dir que encara en teníeu. Sí, de fet, sí. Ai! Ens les has de portar ara mateix, sisplau, Ginger, corre! Quines penques que té! Em va dir que no hi havia pressa. Les amigues m'esperen a Shibuya. Encara em perdré les rebaixes. Tingues una mica de paciència. Que què? Que en Kono s'han anat sense dir res? Sembla que el club de judo de l'Institut Musashiyama s'ha debilitat encara més. Fugir quan l'enemic és al davant és el pitjor que es pot fer. Quin desastre! Tot per culpa del judo! Deixem córrer el combat. No volem lluitar contra un club que té membres tan covards que fugen cames. Ajudeu-me a l'últim moment. No, espereu, sisplau. Encara podem lluitar 5 contra 4. No! Això seria una indignitat. Mestre Inokuma, 7è dan ho tenim molt malament. Soc 8è dan. Potser que m'afegeixi jo a l'equip. Què li sembla la idea? Esperi un moment. Aviat arribarà la nostra arma secreta. Ai, caram! On dimoni és el club? No sé què hi faig jo aquí. M'he d'afanyar per arribar a les rebaixes. Gràcies a Déu, quina sort, ja l'he trobat. Tu ets la Ginger de la classe de 7è, oi? I tu, en Hanazono. I què hi fas aquí? Però què és això, si ja aneu tots vestits? Tant se val, jo me'n vaig. Adéu. Deixa'm anar. Escolteu-me tots, això ja està arreglat. Ella és del nostre institut i passa a formar part de l'equip. Ara pretens que lluitem contra una noia? No diguis bestieses. Ja sé que no és una cosa gaire normal, però us proposo que canviem la modalitat del combat. La modalitat? En comptes de fer un combat cada un, qui guanyi continua lluitant contra els altres membres de l'equip contrari fins que s'eliminin tots. Sisplau. Hanazono! No pateixis, tu seràs la capitana. La capitana? Jo seré el sotscapità, guanyaré tots els combats i no hauràs de lluitar. No em vull quedar aquí ni per tot l'or del món. M'esperen per anar a les rebaixes. Sisplau, Ginger, l'únic que hauràs de fer és quedar-te asseguda una estona. Un moment. És una noia, una noia! Si lluito amb una noia, segur que guanyaré. Això és nostre, quin equip que tenen! Oh, una noia, serem campions! Deixa'm en pau, t'he dit que m'esperes. Sisplau! Hanazono!
Per aquesta vegada tindrem compassió de vosaltres. Acceptem tot el que ens has proposat. I esteu d'acord? Sí! De debò? Moltes gràcies. Vols escoltar-me? No tinc cap intenció de participar en aquest torneig. Nosaltres guanyarem un combat rere l'altre i a tu no t'arribarà a tocar. Sisplau, Ginger. Hanazono. Les meves amigues m'esperen al Shibuya. Mireu d'acabar aviat, entesos? Sí, acabarem de seguida. Confia en nosaltres. Avi! Què hi fa aquí, l'avi? M'agradaria preguntar-li a l'avi què passa, però no vull que ningú sàpiga que sóc la seva neta. Només em portaria problemes. Ah! No hi ha samarretes! Inokuma, estàs a punt? Però què faré ara? Si lluito sense samarreta, segur que ja no em podré casar mai. Ha arribat l'hora. Avui hauràs de demostrar què ets capaç de fer.女と戦うのは初めてだ。もうバカエッチ、柔道の試合だっていうのに何考えてんのよ。これが実戦の厳しさというもんじゃ。次回やわら、いざ実戦。やわらの道は一日にしてならずじゃ。ミッドわしの一本強いが爆発するぞ。ダメ。